Els sopars debat, la idea sorgeix a partir de que jo, juntament amb un altre company que també ha vingut al sopar, participem en altres sopars debat, que eren d'àmbit polític i econòmic. Llavors vam decidir copiar la idea, tal qual, i portar-la a l'àmbit de psicologia d'empresa, àmbit social. El que esperem nosaltres és poder aprofitar aquests sopars debat per donar a conèixer l'associació, per nutrir-nos de gent que nosaltres podem considerar un referent a nivell professional i, sobretot, per compartir opinions i punts de vista, és el més important. Una empresa com pot ser una certa base. Jo penso que s'ha d'estar content de que gent jove, professional, que ha acabat tots els estudis, que busca el seu pervindre, hagi tingut aquesta capacitat d'iniciativa, aquesta voluntat d'innovació, per dir jo no estic només esperant a casa que vinguin a buscar o tirant currículums a diferents bústies, sinó veure de quina manera, com a grup, ens podem organitzar, començar a veure el món en el que trepitgem, quines possibilitats hi ha, quines perspectives, i només no ens ho mirem nosaltres sols, sinó que mirem que algú vingui de fora, en aquest cas jo que sóc poc útil, però en tot cas altres persones que vinguin altres vegades que siguin més útils i que diguin què es pot fer. Jo penso que això és digne de felicitació i a més és una manera innovadora de tractar el tema de la sortida professional. Una certa base, Jo porto 30 i pico d'anys a la universitat. Els primers anys vaig treballar a les facultats econòmiques. Fa 20 anys que les vaig abandonar. Segueixo donant classes a l'autònoma i estic a dret, estic a comunicació, estic a polítiques, estic a on sigui. Em nego a estar a la facultat d'econòmiques perquè l'únic que fan és reproduir un sistema econòmic injust. I no estic disposat a treballar en una facultat que ensenya com el sistema econòmic s'ha de reproduir. Activitat emprenedora, assumint que Prismes Bé, l'associació Prismes, Trabajo y Personas, és una associació que hem creat un grup d'estudiants de psicologia, ja llicenciats, que vam néixer amb la idea de mantenir un grup de treball molt bo que havíem creat durant la carrera i de mantenir uns lligams i unes sinergies durant la nostra trajectòria, esperem, esperançadora professional. Però igualment és com el que deia Gerard, es pot canviar el sistema des de dins del sistema. El problema de les organitzacions està una mica les persones, no? Els valors. I anem fins a la pedagogia, la psicologia de l'educació. Però igualment, des de la mateixa organització poden inculcar els valors. El bo de treballar 6 persones és que ens podem subdividir en petits grups de treball autònoms i portar a la vegada diferents projectes. Per exemple, un d'ells que estem portant ara és un estudi sobre els principals portals virtuals de trobar feina i a part d'això, paral·lelament, estem portant un projecte de formació, farem un taller d'eines de comunicació per trobar feina a la Casa Orlandai de Sarrià i ensenyarem a la gent a realitzar un bon currículum, a presentar-se a l'entrevista de feina, quines són les preguntes més habituals, quines són les dinàmiques grupals que es porten ara. I paral·lelament també, junt amb la Casa Orlandai i l'Associació de Comerciants del districte de Sarrià-Sant Gervasi, estem treballant la possibilitat de crear una borsa de treball més d'àmbit local. Ara mateix nosaltres combatim contra el desigualtat social, relacions laborals. Aquesta és la nostra competència. Tot el que vingui a ser psicòlegs en instituts, en casals de gran problema i tal, nosaltres hem agafat i hem tirat cap a una altra via que no té res a veure amb aquesta. I que qualsevol cosa que s'assembli a això, almenys per mi, seria un fracàs. Perquè m'he orientat cap a una altra via. Bé, no? El mercat és divers i dispers i per descomptat hi pots anar. A mi em sap greu perquè jo dono classes de relacions laborals, dic que estic generant competència vostra allà a la facultat. Em sap greu. Sabem i tenim molt en ment que és tan important crear una oportunitat, és a dir, poder contactar amb gent perquè et doni l'opció de començar un projecte, com aquell projecte fer-lo bé, tenir les eines suficients
també saber quines oportunitats estàs disposat a assumir, si coneixes a tu mateix. Llavors és un futur que passa per aprendre a nosaltres quin és el nostre paper com a professionals dins de l'associació i quin és el paper de l'associació dins de la societat. Jo crec que necessàriament hem de ser optimistes perquè hi ha una raó objectiva que ens hi obliga. Mai en la història de la humanitat, mai hem tingut tants recursos perquè tothom pugui viure bé com ara. Tenim coneixements tècnics, tenim coneixements científics, tenim progressos agraris, tenim nous sistemes mèdics, tenim sistemes de comunicació, tenim mètodes d'alerta ràpida, tenim de tot com perquè en aquest planeta tothom pugui viure bé. Cosa que, per exemple, no passava fa 300 anys. Si fa 300 anys hi havia una mala collita, o hi havia una sequera, o hi havia qualsevol cosa, la gent es moria de fam. I si no es volia morir de fam, anava a casa del veí, li prenia la collita del veí, i llavors el veí el que es moria de fam. Avui en dia tenim de tot. I per tant, en totes les professions, en tots els àmbits, la gent pot viure, jo entenc, que bé. Hem fet el més difícil, que era el progrés tècnic. I ens falta l'aparentment més fàcil, que és saber-nos administrar amb justícia entre tots. I associacions com la vostra penso que poden ajudar a que aquesta administració en justícia es produeixi. Jo crec que en aquest país, quan no hi havia tants de diners, la gent era més feliç. Ara riuen molt més al Brasil i riuen molt més a Cuba que no pas a Suècia, per descomptat. Encara que a Suècia potser visquin millor, això és un tema